La ciutat de Tarragona ha sigut una de les més matineres a celebrar la Diada. Ho ha fet a les 9 en punt amb l'habitual ofrena floral al monument de Rafael Casanova. Aquest any, però, per evitar aglomeracions i seguir així els protocols sanitaris, s'ha fet de manera esglaonada i sense públic. L'acte l'ha presidit l'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, que de fet ho ha fet per primera vegada, ja que l'any passat no va poder assistir-hi per motius familiars. Durant el Parlament Institucional, Ricomà recordà que es tracta d'un any excepcional i que, a més, és el tercer any que hi ha presos exiliats, tot reivindicant un país per a tots. Un cop acabat el discurs, s'ha fet l'ofrena floral, acompanyat dels portaveus de la Corporació Municipal i la Banda Unió Musical de Tarragona, que ha conclòs amb el cant dels segadors. A Salou, la tradicional ofrena floral al monument de Rafael Casanova també ha estat marcada per la pandèmia. Representants dels diferents grups municipals del consistori salouenc, exceptuant Ciutadans i PP, han estat els encarregats d'obrir la jornada commemorativa a les 10 del matí. La comitiva, encapçalada per l'alcalde Pere Granados, ha fet l'ofrena en nom de l'Ajuntament en un acte senzill que enguany no ha comptat ni amb la tradicional hissada de la senyera ni l'actuació del ball de bastons. Tampoc hi ha hagut parlament institucional de l'alcalde, que l'ha fet arribar a través de les xarxes socials. Posteriorment i durant el matí, fins a les 3 de la tarda, de representants de 18 entitats i institucions locals també s'han apropat per torns i en grups reduïts al monument per realitzar l'ofrena. A Vilaseca, la commemoració de la Diada té un caràcter marcadament popular i tradicional. Les institucions deixen pas a les entitats culturals del municipi que commemoren la Diada amb una exhibició de balls tradicionals, castells i propostes culturals. Enguany, la festa s'ha traslladat al jardí del castell, amb mascareta i totes les mesures sanitàries necessàries. D'Esbar, Danzaire, Ramon, Dolzina ha interpretat els seus balls tradicionals de bastons i nans d'Olot. Han actuat també els gegants i grallers, mentre que els xiquets de Vilaseca també han participat de la festa realitzant de forma simbòlica tres pilars. La lectura de fragments de la novel·la Victus d'Albert Sánchez Pinyol per part de membres de la Tramoia ha donat pas a una ballada de sardanes adaptada a la normativa de la Covid-19, en què els sardanistes ballaven sense donar-se la mà garantint la distància de seguretat amb cintes. Fórmules imaginatives per gaudir de la cultura popular i tradicional. A Valls, la commemoració de la Diada celebra la Vix. Tradicionalment es fa amb una Diada castellera. Sense la possibilitat de veure castells, però per la pandèmia, l'acte commemoratiu s'ha reconduït cap a un acte cultural iniciat, això sí, amb un toc de castells antic. La tradicional hissada de la senyera gegant a la façana de Casa Garra va donar el tret de sortida a un acte cultural que es va iniciar amb retard i fins i tot va variar per la pluja. Un acte també marcat per les estrictes normes sanitàries. Per poder garantir un espai ampli amb cadires i amb separació entre els assistents, l'organització va tancar l'accés a una plaça del Blat, presidida per l'estelada que onejava el balcó de l'Ajuntament. Poemes amb la veu de l'actriu Violant Llopis i música amb Jordi Jubany van vestir un acte que, com és habitual, es va tancar amb el cant dels segadors i que, a banda de commemorar la Diada, va voler reivindicar que la cultura és segura. A Torredembarra, l'ofrena floral a la senyera que tradicionalment es realitza a la Torre de la Vila s'ha mantingut, però les entitats l'han realitzat de forma escalonada durant tot el matí per evitar aglomeracions. En total hi han participat 24 associacions, entitats i partits polítics, entre els que no s'ha comptat Ciutadans, que ja va anunciar que no hi aniria. A les 11 ha estat el torn de la Corporació Municipal, que ha realitzat l'ofrena abans de la proclama que l'alcalde ha realitzat a les portes de l'Ajuntament, on assegura que cada 11 de setembre es commemora la capacitat de resistència d'un país davant les adversitats. A Montblanc, sense acte institucional, més de 1.500 sabates s'han omplert la plaça de Sant Francesc. Ha estat l'acte simbòlic organitzat per l'ANC de la Conca per commemorar l'11 de setembre, marcat per la crisi sanitària mundial. L'objectiu de l'acte ha estat deixar petjada en el camí cap a la independència des de 1714 fins a l'actualitat, fent un recorregut per les diverses manifestacions celebrades els darrers anys. A la posada en escena s'hi han pogut veure, a banda de les sabates, samarretes de les diades organitzades per l'ANC, així com pancartes. Un cop acabat l'acte, les sabates es donaran a entitats socials, com ara Càritas. A Altafulla, l'ofrena floral s'ha realitzat davant l'escultura del veí Josep Maria Roca a la Guria l'11 de setembre, situada a la zona verda del carrer Clot de Torrell. En aquest punt, entitats i institucions han dipositat la seva ofrena floral per commemorar la Diada. Representants del consistori encapçalats pel coalcalde Jordi Molinera han obert un acte commemoratiu que també ha comptat amb la participació de tots els partits representats al consistori. A l'Espluga de Francolí s'ha realitzat un únic acte simbòlic, sense públic, per celebrar la Diada Nacional de Catalunya. En aquest hi ha participat l'alcalde de l'Espluga, Josep Maria Vidal, un representant de cada grup polític municipal, els representants de les entitats sobiranistes i també ha comptat amb l'actuació dels grallers de l'Espluga. Un cop acabats els discursos, s'ha penjat una estelada al balcó de l'Ajuntament amb l'acompanyament dels grallers de l'Espluga.